Bon dia a tothom. Com podeu apreciar, tinc la veu bastant malament i una cara una mica dormida, és que m'acabo de llevar. I el de la veu és perquè tinc la gola una mica malament. Però bé, havia de pujar contingut, que ja porto 11 dies sense pujar res, així que ja era hora de pujar vídeo. Us estaré preguntant, de què va aquest vídeo, Daniela? Doncs va d'intentar ser el més productiva possible en un cap de setmana. De moment, el dissabte ja el tinc planejat, així que bé, però és que el diumenge no sé què faré. O sigui, intentaré ser productiva, però no sé com, perquè és que no tinc res planejat, però bueno. Són les 9 i 1. A les 10 tinc entreno, així que haig d'esmorzar, m'haig de rentar les dents, totes aquestes coses, així que anem cap allà. Ja m'he rentat les dents, m'he fet una cua ben feta i ara ordenaré la meditació, que bàsicament és fer el llit, perquè m'he donat compte que sempre que gravo i fico aquí a la càmera o en qualsevol lloc que es veu el llit està desfet. I clar, no queda molt bonic. i 40, ja me'n vaig cap a l'entreno, que més o menys trigo uns 20 minuts en baixar, llavors ja me'n vaig cap allà. Vale, estic gravant això perquè des de lluny estic veient a la Lucía, que pas que no sabeu qui és aquesta d'aquí. És que mireu, està allà amb la seva gossa. A veure si la puc enfocar, és que no es veurà gens. Li vull fer un susto, però crec que em veurà abans. Hola, Brisa. Mira, mira. Oh. Mañana es tu cumple. Dile sit. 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 Bueno, ja estic a casa una altra vegada. Ja he fet l'entreno, no he gravat res. O sigui, és que ni amb el mòbil he pogut gravar perquè el meu entrenador m'ha acompanyat. Llavors no he pogut gravar, però bueno, tampoc era lo principal. Estic cansada, però la veritat és que estic bastant bé. Només és que em fa molt mal la garganta i tinc molts mocs i doncs això ha afectat una mica l'entreno, però m'ha sortit bastant bé, estic molt contenta. I doncs bé, ara em dutxaré i després anirem a Sabadell, la meva mare i jo, que hem de fer alguns encàrrecs. Y no sabrás volver nunca a casa. Sí que sé volver. ¡Ya puedo! Si yo te dejo aquí tirado, tú no sabrías volver a casa, chaval. Mi abuela, arroz con una habichuela, mi abuela. Yo ya, quedarme en casa de mi hermano y él me dijo, brother, aquí tú no te quedas. Bueno, ja anem cap a Sabadell, ja m'he dutxat només el cos i m'he ficat roba d'esport perquè aquesta tarda Vamos, tío, que aquesta tarda tenim un plan que... Joder, mama, tío, de verdad, para! Perquè aquesta tarda tinc un plan que serà anar amb bici, que ja el veureu. M'havia deixat la GoPro al cotxe. Ja he dinat i res, ara no faré res, o sigui, estaré potser un quart d'hora o alguna així que no faré quasi res. Potser, bueno, sí que potser faig deures, que haig de fer alguns, i després ja he quedat amb una amiga. He estat una estona amb el mòbil en el llit i ara faré uns quants deures, que són 2 o alguna així. Els altres els he fet, els vaig fer ahir. Llavors, bueno, és un test d'educació física i després un esquema de català. Ara estic entregant un treball artístic sobre la música, bueno, el rock als anys 70, que he fet amb 2 amigues meves. Per cert, abans de començar a fer el treball, us vull ensenyar la meva icònica llibreta que vaig fer. Mireu, primer de tot, anglès, vale? Open to Work, bueno, és icònica. Anem a per, crec que ciències. Uau, és que Belén Esteban és el meu animal espiritual. Català. És que, o sigui, ignoreu els dibuixets, vale? Era per no deixar-ho amb poca decoració. Següent, castellano. Sisplau, ignoreu això, és que ho vaig fer super ràpidament. És que la cosa era que volia enganxar-ho ja als dibuixos de la Belén. Aquest és mates. Següent, francès. I per últim, tecno. Uau, és que perfecte. Bueno, com sabeu, aquest és un vídeo sent productiva i a més havia de fer un treball
fent una excursió amb les bicis, bueno, una cosa molt rara, vale? D'un projecte de nutrició. I adivineu amb qui estic? El treball que estem fent és un projecte de nutrició que estem fent i és, cada setmana ens fiquen un repte. El repte d'aquesta setmana era fer 3 esports, els quals jo he fet córrer, marxa i ara anar amb bici. Segona parada. ¿Quieres explicar el motivo? Cinquena parada, no oxigena. Això és culpa de la Daniela, ¿vale? Perdona, aquesta pujada de merda i ja s'està queixant. ¡Corre! No me lo puedo creer. Exagerada, tío. Está matando, por favor. No me ¿Podemos explicar cómo casi muero? Explica. No, que me he atragantado. Bebí agua. Pero, no sé, he visto como... O sea, literalmente estaba a punto de morir. Aquesta s'estava pixant del riure. Es que ha sido muy He visto con las estrellas, ¿vale? O sea, yo estaba conociendo a Jesús. Qué mal lo he pasado. Se me ha ido aquí al pecho. Un señor ens estaba mirando. Ahí todo el suelo lleno de agua. Pero ple. No vuelvo a beber agua en mi vida. Y ahora... ¡Yeah! No, gracias. Whoa, whoa, yeah. Sometimes we laugh and sometimes we cry, but I guess you know now, baby. I took a half and she took the whole thing. Slow down, baby. We took a trip, now we on your block and it's like a ghost town, baby. Where did these niggas be at when they say they doing all this and all that? Tired of beefing you bums, you can't even pay me enough to react. Been waking up in the crib and sometimes I don't even know where I'm at. Please don't pay that nigga songs in this party, I can't even listen to that. Mira este flow, mira este flow. ¡Oh! ¡Wow! ¡Rebote! ¡Tío! ¡Oh! ¿Me ha contado? Yeah! Así es como se hace. Bueno, d'un sitio a otro, o sigui, això de ser productiva m'ho he pres en sèrio. Ara m'estic ficant collars i tal, perquè ara anem a sopar, els meus pares, la meva germà i jo, anem a una hamburgueseria de Sabadell. Hola, insanos. Gracias por la rosa. Gracias por la rosa. Gracias por la rosa. Está muy mal. ¡Rayo! Quiéreme, gracias. Quiéreme, gracias. Quiéreme, gracias. You make it alright, or make it up much better. If you want it, you can make it all worth it, worth it, worth it, worth it. Ooh, wanna see the sunrise with you. Hola guys, ara am faré skincare. Acabo de checar, ja he esmorzat. Bueno, nois, ja m'he ficat la meva crema. En el bosque d'Ana Cacaneco s'encontrava la putxina addicta al TikTok. Good morning in the morning, estem a Sant Quirze. Sant Quirze, Sant Cugat. Ai, Sant Cugat. I anem al Mercat Antic, que ara veure el que és un lloc vintage superxulo. Però si ja hem anat. Que us recomano, ja però no l'he gravat mai, Max, que us recomano anar perquè és molt
per fer-vos els estètics és el millor del món. Mira, Max, ets tu. Us assembleu un muntó. Us assembleu moltíssim, Max. A veure. Ai, gràcies. M'assemblo? Aquesta. A veure. El gos. No. La persona. Esto tiene pinta de ser como una piedra. No, de moment no. Li preguntaré a la Kiki. For you I was a flame. Love is a losing game. 5-story fire. As you came, love is a losing game. I wish I never played. Oh, what a mess we made. Good morning desde Sant Quirze. Tio! Bueno, com podeu veure, un pilota segur que vol alguna cosa, per això està abraçant a la meva mare. Què va? Jo no vull res. Ja està pròxim. Si no m'agrada. Què feu? Uau, Max! Mira tu de caganer! Ja hem sortit del mercat, ara ja anem cap a casa a dinar. I crec que són la 1 o alguna cosa així. La 1. I ja hem vist tot, ja havíem fet, és que ja hem recorregut tot el mercat, així que ja marxem. Chicos, la influencia se ha mareado. Pobrecita, ¿verdad? Se va a morir. Es muy simpática. Hello! Ara com podeu veure m'he ficat això, perquè m'ho vaig comprar el divendres, vaig anar amb la meva mare al Pepco i m'ho vaig comprar i res, m'ha fet il·lusió ficar-m'ho. Aquesta tarda he estat fent... A veure, primer de tot he acabat uns deures que havia de ficar un títol i ja està. Després he estat amb l'armari que havia de... he estat agafant com roba de l'armari que em va petita i tal i doncs li donaré a la Lucía, la meva millor amiga, i doncs res, he estat ara amb el mòbil i ara en teoria anava a editar, però m'estan cridant per jugar alguna cosa. Són malíssimes, és que són super males. Només tinc aquesta. Tiene verde. ¿Puedo hacer esto? ¿Puedes hacer eso? Joder, tío, me cago en todo. Le toca a él. ¿Ya hago esto? Hola! Pues yo hago esto. Muy bien. Són les 5:30. Estem aquí amb el Max, amb els papes i ara anirem caminant al castell de Sant Manat i després anirem a la fira de Sant Manat, que està una amiga del Max, la Bruna. Sí, esa es una amiga meva. Acabem de passar un cartell que fica que queden 800 metres per arribar a Sant Manat, sí que queda molt poc. The ground is black and yellow. It's the same way you showed me. Max, vols dir alguna cosa? No. No has parlat amb els teus insanos i insanes? No els vols dir res? Que se suscriban 2 más, que llegaremos a las 50. Subscriviu-vos, doneu-li like i comenteu, sisplau. Que llegaremos a los 50 suscriptores. ¡Oh! ¡Oh my goodness, chicos! ¡Estamos pasando por una carretera! Vaya exagerado, tío.